Sempre que es gestiona es poden fer les coses millor i es pot fer més. Sempre, sense, sense cap títol de dubte. Però jo per això posava sobre la taula el que sí que ha fet l'Ajuntament de Barcelona. Quan dic que vam contractar 100 guàrdies urbans i quan dic que hem tret una convocatòria de 300, això és actuar davant la situació. Quan, quan parlo de posar allà personat de salut, per exemple, a Ciutat Vella, no? personat sanitari, de posar mediadors als carrer, això és actuar. Quan parlem de demanar-li al govern central doncs, que creï aquest jutjat per, per, per poder entomar el tema dels petits furs, això també és actuar. És a dir, no ens hem de braços plegats, però hem de poder explicar a la ciutadania que la principal competència és que no és de l'Ajuntament. Els ajuntaments estan en la primera línia de solució de tots els problemes de la ciutadania. Habitatge, sanitat... És a dir, no ens podem rentar les mans en, en cap tipus de problema. Però dit això, no ens podem enganyar, de vegades no tenim ni les competències ni els recursos, no? I per això és que nosaltres fem una crida i jo crec que això és molt sensat, a que les forces polítiques s'impliquin, a que les administracions s'impliquin, a que es pugui treballar de manera cooperativa, perquè el que cal aquí no és tan veure qui té la culpa de que si no buscar les solucions i quan ho hem aconseguit els problemes s'han resolt